Moltíssima alegria per poder fer coses que fa poc no podíem fer. Aquest Nadal hi haurà més de 300 actes a la ciutat perquè tothom pugui disfrutar. Per tant, serà el Nadal de l'alegria i dels nens. Moltes gràcies. Ja sabeu que haurem de fer el compte enrere. Haurem de ser escrupolosos amb l'horari. 3! El que he dit sí que m'ha agradat bastant. Vull dir, no he voltat massa, acabo d'arribar, però en principi sí. Doncs molt bé, la veritat, molt original, són molt bonics, ens han agradat molt. Què significa per tu Nadal? Pues bastantes coses, com estar a la família i fer diferents emocions. Jo he fet la carta dels Reis. Encara no, però perquè sabia. T'has portat bé, Martí? Sí? Hem fet la carta dels Reis? Encara no, està pendent. Sí, ja queda poquet.